Aquest projecte consisteix en elaborar un nom dels nadons en roba i fer-los l'obsequi el dia que neixen. Els usuaris de l'encenall està format per els voluntaris de l'encenall i els malalts de salut mental. Són els que porten a terme tota la tasca, des de preparar-ho, distribuir-ho, confeccionar-ho. I això seria un voluntariat revertit, no? De dir, els voluntaris fan un obsequi amb unes altres persones, que és la manera també d'estar i col·laborar en societat. Tenir el temps ocupat, que això és molt bo. Tenir una fita amb el fet de dir nosaltres estem obsequiant o estem col·laborant a que hi hagi unes persones que siguin felices. I això és un motiu d'alegria i de satisfacció tant pels pares, pel nadó que encara que sigui petitó és una bona iniciativa i pel nostre personal ens omple d'alegria i de goig tenir aquestes lletres a cada un dels nostres bressols.